Que és el camp de contractar el programador i l'encarregat del disseny i de la programació del robot. En aquest consisteix, bueno, volia fer que agafés una arma i llavors que se l'emportés fins al final del recorregut. Vaig tenir problemes i al final només fa així amb l'arma. Aquí en sent una guia. Jo sóc l'historiador i jo he buscat aquesta informació, a més de explorar més el món bèl·lic dels jueus, de la Segona Guerra Mundial, i jo també m'he encarregat amb la decoració bèl·lica i una mica, no sé, violenta del camp de concentració. Ara us ensenyem el recorregut del robot. Si veieu, si us plau. El robot té pinta d'altres, és un tanque. Bueno, el robot el que fa és fa el recorregut i encén les llums. Y ya está. Vale.